L'expedició verdinegra marxa carregada d'optimisme i en Pau Ribas, que tot i estar lesionat, vol estar amb la resta de l'equip per donar suport. Els precedents d'aquesta temporada no són bons perquè la penya ha perdut de forma clara a Badalona en el partit de la primera volta i també ho va fer en el Gran Canaria Arena a la segona volta, tot just fa 3 setmanes. Però el Joventut està molt mentalitzat que, tot i que el repte és gegant, són capaços de trencar el favoritisme del conjunt de Jack Alakovic, el tècnic que ja va ser botxí el curs passat de la penya Europa, com a entrenador de Radio Farmulm. Jo crec que hem après molt del que ens va passar l'any passat. Estic convençut. També és veritat que és la primera eliminatòria que tenim fora de casa, no? Però sí que sabem que en un partit poden passar molts partits, no? El dia de Hapoel hi ha un moment que estem 21 a dalt i Hapoel és capaç de remuntar-nos. Però no vam pensar tant en que ens vam posar davant, sinó fins a l'últim minut, no? I això és el que crec que sí que hem après de l'any passat, no? I per tant espero que demà sigui la mateixa realitat. Durant el partit passaran moltes coses, però hem d'arribar al final amb opció de guanyar. El que vindrà són 40 minuts, contra un rival que m'ha dit que ens coneixem, que anem aprenent. Ells tenen, crec que l'avantatge de que ens coneixen, per mi una miqueta més, pel fet de tenir Jaca, que va estar molt amb el Carles, i sobretot tenir el Ferran, que va estar amb nosaltres l'any passat, ens coneix molt, i aquest fet doncs, els dona un saber de tàctica nostra molt avançat, però crec que estem preparats per afrontar el que és un partit d'aquestes característiques, amb el nostre joc, amb les coses que ens han portat a arribar a unes semifinals d'Eurocup i confiar en nosaltres, perquè crec que ho estem fent molt bé. Demà sortirà un vol xàrter amb aficionats de la penya que arribaran a migdia i tornaran després del maig. Els que es quedin a Badalona podran seguir el partit pel videomarcador del Palau Olímpic, que es baixarà a l'alçada de la pista per poder seguir-lo millor. L'entrada del partit és de 3 euros en consumició.